Què hi trobareu al DOT d'aprenentatge cooperatiu? Fonamentalment hi trobareu tres coses. Una sèrie d'estructures cooperatives per treballar amb els alumnes a classe i per aplicar a les diferents àrees i matèries. Dos, els rols diferents de treballar en grup, perquè dintre d'un grup hi ha d'haver uns rols determinats, no pot ser que tots els alumnes vulguin fer-ho tot, és la manera de ser poc eficaç i de crear conflictes. I tres, en quins moments és més adequat treballar amb una estructura cooperativa o amb una altra.